Sí, senyor alcalde de l'Olleria, regidores i regidors de l'Ajuntament, senyor rector, companyes i companys de la colla de dolçainers i percussió La Morralla i músics, coristes, socis numeraris, amics i familiars de l'agrupació Escola Musical La Nova de l'Olleria, avui presents. Bona vesprada a tots i totes. Seguiu benvinguts a la Casa Sant Onze, Palau dels Menors de l'Olleria. La situació de pandèmia que estem vivint ens ha impedit per segon any consecutiu gaudir i celebrar les nostres estimades festes de morts i cristians. Tal dia com avui, seríem tots junts a la plaça de la Vila donant inici a les festes amb l'ofrena de flors a la nostra patrona. No obstant això, ens trobem ací per a recordar el magnífic concert que va interpretar la nostra banda de música el passat 26 de setembre del 2020. El mateix fou un homenatge de l'agrupació La Nova al nostre alumne, músic, company, amic, germà i fill, Josep Cerdà Ferrando, Pepo. Són diverses les veus que proclamen que aquest ha sigut un dels millors concerts que ha oferit la banda, no solament per la qualitat d'obres, sinó també per la càrrega d'emoció i sentiment que cada músic va portar a cada nota. Tots els membres de l'agrupació teníem en ment realitzar un homenatge, i quina millor forma de fer-ho que la d'interpretar obres que reflectien l'ànima de Josep, com el poema sinfònic Libertadores del mestre Òscar Navarro i Moixiranques al cel, rapsòdia del mestre Juan Carlos Sempere Bombói, que combina a la perfecció els sentiments i gustos de Josep, la música tradicional de València, el so de la dolçaina i l'amor que ell mateix mostrava per les seues arrels i la seva terra. Tots els músics són capaços de relacionar una obra, un passacarrer, una marxa amb vivències o events especials. Aquest és el fet que ens va passar quan interpretarem o escoltem Pasodoble Pepo, ja que ens fa recordar les reialles, personalitat i essència de Josep. Aquesta puça musical s'escriu de la mà de Pablo Penedès Fasanà, a la intenció d'immortalitzar amb música l'esperit de Pepo. El Pasodoble ens fa recordar diverses facetes de Josep. L'inici, que ens transmet l'alegria i les ganes de viure que provocava. Seguís amb un primer fort que ens fa recordar la seva destacada personalitat i els dirigents fins al trio. En aquest punt tanquem els ulls i podem escoltar la seva veu a les notes del clarinet i se'ns posem després de punta quan el fort final ens obre el cor cada vegada que el seu nom ens ve a la ment. L'obra inicia a tots aquells que van tenir la gran sort de formar part de la vida de Josep, a viatjar a través de les experiències que cadascú de nosaltres compartirem amb ell. Sens dubte, fou llum i alegria en les nostres vides, i així ho serà sempre cada volta que s'interpreti. Tots els sentiments que experimentarem al concert i, en especial, a la interpretació del Pasdoble, no podien quedar-se únicament en la memòria dels músics i assistents al concert. És per això que des de l'agrupació es va decidir posar en marxa la idea d'atorgar un detall com a recordatori d'aquest concert, donant així l'oportunitat a cada persona de reviure les emocions que afloraren en totes les obres. Són aquestes paraules el motiu de trobar-se així reunits. L'agrupació ha organitzat aquest event per a fer una entrega de la gravació en àudio i vídeo d'aquest concert. Però abans procedirem a la visualització d'una xicoteta filmació de concert per recordar un dels dies claus de la història de la nostra agrupació. Thank you.
millor forma de recordar a un amic que escoltant el seu instrument. Llavors, es donarà pas a la interpretació de dues obres adaptades per a clarinet. La primera és un arranjament per a cinc clarinets de El Danzón número 2, realitzat pel mestre Tomàs Horcajada, al qual es vol donar gràcies per haver cedit personalment el seu treball. L'obra original fou composada per Arturo Márquez per a orquestra l'any 1994. La peça s'inspira en el viatge que efectua l'autor al port de Veracruz, Mèxic, junt al pintor Andrés Fonseca i la ballarina Irene Martínez, ambdós amants del baix de Salou mexicans i del danzón. L'última obra que s'interpretarà és l'arranjament per a clarinets que ofereix el mestre Austin Ralston, de la cançó escrita Aleluia. Aquesta exitosa peça fou registrada pel canadenc Leonard Cohen durant la dècada dels 80 per a l'àlbum Various Positions. La lletra original conté de forma explícita nombroses referències bíbliques i del seu origen ha sigut i és una de les obres més versionades per diversos artistes. Els músics que interpretaran les anomenades peces són Aaron Monbó, Vicent Muñoz, Aida Morrió, Ainara Martínez i Jordi Sanz, havent sigut aquest últim mestre del mateix Josep i l'encarregat de fer sonar una vegada més el clarinet baix. Thank you.
Thank you.
continuació es dona pas a la visualització del vídeo del Pas Doble Pepu, dedicat a Josep Cerdà Ferrando i composat per Pablo Penedès Fasanal. Thank you.
pas a l'entrega del detall. El mateix consisteix en una caixeta de fusta marcada amb l'escut de l'agrupació, la data del concert i la dedicatòria al nostre sempre estimat Josep. Dins d'aquesta es troba un llapis de memòria que conté diverses fotografies del concert i l'oració en àudio i vídeo. Per tant, es demana la presència del president de l'agrupació, Rafael Banyó, i el vicepresident Vicent Cerdà per fer entrega de l'obsequi. L'assistència dels músics de la banda. S'inicia amb la corda de flautes i oboes. Segueixen els saxons alts i els tenors. Trompes. Corda de percussió. El fiscorn i les trompetes. Thank you.
continuació, amb motiu de la seva col·laboració en una infinitat de concerts, per la seva gran tasca i en especial per ajudar-nos a fer realitat el concert homenatge a Josep, es prega la presència de la colla de dolçaines i percussió La Morralla de l'Olleria. Tanmateix, es manté el protocol d'entrega amb els membres del cor de l'agrupació. A continuació, l'agrupació agraeix amb el present als socis numeraris el recolzament incondicional i aportacions que sustenten tota la família de la Nova. D'aquesta manera, es convida a vindre la Mari Carmen Micó García. Sanbel i Matilde Grau Borreda. Pilar García Monbó, Juan José Díaz Sautillo y Víctor Sanz Casanova, Ana Mico Soler y Diego Sanz Mico. Y Jordi Sanz Mico.
José Albiñana Vives. Pels assajos i concert, així com també per la col·laboració i ajuda en la filmació del concert, per la qual cosa són convidats l'alcalde Ramon Vidal, el regidor de Cultura Juan Ricardo Ruano i les regidores i regidors presents el dia d'avui. També les disculpes del regidor d'Educació i Esport, Donel Semper, per no poder estar present el dia d'avui. Persones que no han participat com a músics al concert però tingueren un paper clau. Llavors he escrit a recollir el detall a Eugenio Micó i Javier Cebrián per la seva tasca de fotografia i filmació. Tempo Instruments, per la sessió d'instruments per al concert. Per agrair-li amb l'entrega del detall l'especial relació que mantenia amb Josep i la seva família. El punt i final d'aquest encontre el posa la família Cerdà Ferrando, doncs Maite, Josep i José Vicente. Tenen el gust de fer un present a la nostra agrupació i per tant es prega la presència de tots dos. A tots els que esteu ací, que moltíssimes gràcies per tot, per sempre estar apoyats al nostre costat. I no sabíem ja què fer amb els deberes i vam pensar, això no ho té la nova, doncs anem a portar-ho perquè ens ajudi. Bé, gràcies.
Sols volia dir unes parauletes. Que la família em va fer saber que volia fer-vos un detall i la veritat que creuen que avui era el millor dia per a donar-vos les gràcies a tota l'agrupació, però realment no estem fent res que no faríem, no estem fent res forçat, estem fent-ho perquè mos naix, perquè el volíem molt, perquè volíem molt a tota la família que està molt implicada en l'agrupació. I res, les gràcies també vos tenim que donar molt a vosaltres. Sinó que moltes gràcies. D'aquesta manera es posa punt i final a aquest acte. L'EM la Nova vol donar gràcies a l'Ajuntament de l'Olleria per cedir aquest recinte. Totes aquelles persones que van tenir una partitura al faristol o han participat de qualsevol forma a concert més emotiu que ha interpretat la banda durant els seus 18 anys de vida. A tots els coristes, socis, membres i amics de l'EM la Nova, per contribuir al creixement d'aquesta. I finalment, a tots vostès, per reunir-se i recordar una vegada més el sempre estimat Josep Cerdà, el nostre Pepo. Per a pal·liar un poc la calor que estem patint, pues, en paciència i poquet a poquet, sense aglomerar-se molt, ahir hem preparat uns quintets de cervesa, aigua, Coca-Cola, Fanta, per a que refresquem un poquet, vale? Sinó que anem allí.